Hola, soc l'Arnau Martínez Oliveres, alumne de l'Escola Vedruna Vallterrassa i el meu TDR presenta una proposta per a la reforma del teatre de la meva escola. Bé, és conegut per tots els que freqüentem l'escola dia a dia que el teatre de la nostra escola té més de 90 anys i mai s'ha dut a terme una reforma en profunditat. És per aquest motiu que el meu TDR tenia com a objectiu presentar una reforma perquè el nou teatre s'ajusti perfectament a les necessitats actuals de l'escola. Primer de tot, el que vaig a fer va ser definir quines són els usos i les problemàtiques que té actualment aquest teatre i ho vaig fer mitjançant 3 maneres: l'estudi de les fitxes de reserva, entrevista a professors i directors i gràcies al repartiment d'algunes enquestes a través dels alumnes. Amb tot això vaig elaborar un mapa mental gràfic que relaciona els usos amb cada una de les seves problemàtiques i necessitats. A partir d'aquí vaig definir quins eren els objectius que havia de complir aquesta proposta, que era una capacitat per a 300 persones, degut al nombre d'alumnes que té l'escola, la millora de la sonoritat, la visibilitat, la caixa escènica i la relació amb l'espai exterior. Per poder resoldre cada un d'aquests punts em vaig inspirar en la Filharmònica de Berlín, teatre reconegut per la gran sonoritat que té, el Teatre Bayreuth de Wagner, pioner en els seus inicis, i el Saló dels Miralls del Liceu o el hall de l'Auditori Municipal de la meva ciutat. D'aquesta manera, i a més aplicant el càlcul isòptic vertical, vaig dissenyar un teatre que s'ajusta perfectament a les necessitats actuals i que a més assegura que cap dels espectadors és tapat per l'espectador que té a la fila al davant. Així vaig arribar a la conclusió que és possible adaptar el nou teatre i que l'espai estigui organitzat d'una manera molt més eficient. Els recursos que vaig utilitzar van ser els programes de disseny AutoCAD en 2D i SketchUp en 3D que junts van ajudar a poder dibuixar i a poder mostrar aquesta proposta diferent amb diferents plànols. He après, a més, de com utilitzar aquests programes, com es fa un aixecament d'un edifici ja construït i com s'elabora tot un nou projecte arquitectònic. Així que espero que aquest TDR hagi sigut del vostre interès.